Hola, molt bona tarda, Anna Bofill. Moltíssimes gràcies per haver vingut i per el teu temps. Bueno, Anna Bofill, compositora i arquitecta, doctora arquitecta, i una de les pioneres a Barcelona dins de la música electroacústica. No sé si ens vols explicar una mica com és la teva feina, què és el que fas amb la teva música. Hola, què tal? Doncs sí, sóc compositora i doctora arquitecta perquè molta gent m'ho pregunta, perquè aquestes dues disciplines, perquè segons el meu criteri són la mateixa cosa. Són dues disciplines que treballen amb ordenació d'elements a l'espai, en cas de l'arquitectura, i en el temps, en cas de la música. El temps s'entès com un espai-temps, no?, mesurable i controlable. Molt bé. I en el marc d'aquesta exposició del Museu de la Música, que és de Pioneres, ens centrem sobretot en l'obra d'Espai Sonor, que vas estrenar l'any 76, oi que sí, a la Fundació Miró, que va ser el primer concert d'inauguració, diguem-ne, d'aquest laboratori Fonos. Oi que sí? I a partir d'aquí, en aquesta obra, com vas arribar a fer aquesta obra? Com vas arribar a Fonos i a la música electroacústica? Bé, això és una llarga història. De totes maneres, explicaré un resumet. Fonos s'havia de muntar, estava al cap del Josep Maria Mestre Esquadreny, perquè a les altres ciutats europees, naturalment americanes també, però nosaltres estem a Europa, s'havien fundat ja laboratoris d'art sonora, de música electrònica, etc. I Mestres pensava que a Catalunya la cultura catalana havia de tenir també un laboratori de les tècniques i les ciències més en punta, més d'avantguarda d'aquell moment, no? Ell era un compositor molt d'avantguarda i feia molta experimentació i a mi també m'interessava moltíssim l'experimentació. Va haver un moment determinat, quan primer va haver de morir, de marxar el dictador, i perquè no es podia fer música d'avantguarda durant la dictadura, era una cosa que estava mal vista, perseguida. I un cop, quan ja no existia el dictador, doncs Mestres es va envoltar d'un grup de persones que podien, com ell, tenir aquesta inquietud de fer música experimental i d'avantguarda, i van trobar un lloc, una casa, una finca, un xalet, a Sarrià, i allà es va muntar el primer embrió del primer laboratori de música electrònica, electroacústica de Barcelona, en el qual jo em vaig apuntar immediatament, no? La història és molt més llarga, clar, però amb el Gabriel Berenchich com a professor que havia vingut de Xile i de Buenos Aires, i amb el Callejo, que era enginyer i també feia recerca amb aparells de producció de so, va crear l'Stokos 4, i el mateix Mestres i l'Andrés Levin van formar un equip de persones capacitades per donar-nos classe i donar-nos consells. Bueno, el Mestre Esquadreny no era professor. A mi em va orientar en com composar, perquè va considerar que jo era un cas com a part. Li va semblar que era interessant donar-me les primeres orientacions cap a la composició musical, l'escriptura musical, sobretot, no? Però bé, ell va ser, diguéssim, el fundador, director d'aquest projecte, un projecte absolutament vital i engrescador i esperançador i entusiasmant, com era això de descobrir la natura del so per dintre, no?, a través dels nous mitjans, que eren mitjans analògics, encara no existia el món digital. Sí, naturalment. I des de aquestes primeres guies en el que és la composició musical de la que parlaves, com va ser que també vas començar amb aquests medis, amb aquests aparatos? Com va ser la primera vegada que vas endinsar-te en la música electrònica i electroacústica?
Bueno, va ser engrescada amb aquest projecte, no? I la idea... A mi m'agradava molt la música feta per mitjans sintètics, que jo ja havia escoltat a partir dels 14-15 anys. Jo havia estat a París, havia anat a París fent intercanvis amb una família francesa, i jo passejant sola per París, molt joveneta, adolescent, m'havia ficat en el Museu d'Art Contemporani, aquell altre Trocadero, no? Que hi ha aquella frase de Paul Valéry que dius la cultura és el que recordes després d'haver oblidat tot. No? I això és un principi molt interessant. Jo vaig anar allà perquè vaig llegir, veia que hi havia programes de gent molt jove que feia música experimental. I me'n vaig ficar i vaig sentir una quantitat de música experimental centrada per terra, de gent superjove, o sigui, música electrònica, electroacústica. Generalment era electroacústica sola. Si seies al terra, es posava fosc i sonaven uns sons. No? I allò a mi em va fascinar. Llavors, al saber que el mestre ja érem amics, i a explicar-me que sabia que es creava, que creava en aquest laboratori, vaig dir, jo m'apunto de seguida, me vaig apuntar a les classes, sobretot classes del Callejo, principalment, havia anat jo, i alguna del Cabell Brenchit. I llavors ja de seguida em van deixar tocar els aparells i manipular-los, no? A part de les Tocos 4, aquest invent que feia música a l'atzar, música random, que era superdivertit, interessantíssim, tots els sintetitzadors d'aquella època, i en fi, vaig introduir-me a poc a poc en aquest món sonor que em va fascinar, no? Em fascinava la idea de visitar el so per dintre, no? Com quan tens una substància química, no? Molt semblant al que fan els físics, els químics, no? Que analitzen la matèria per dintre mitjançant tècniques de descomposició, tècniques de ficar-se dintre de la matèria per veure els àtoms i les cèl·lules i com estan formades les coses, no? O la biologia també. Aquest esperit indagador, no? Aquest esperit de saber què és el so i com està fet per dintre i que pots no solament manipular sons existents a la natura, que tu graves, sinó que també pots crear, inventar-te sons nous, crear un món, un vocabulari de sons fets per tu nous, no? I això jo ho vaig trobar superric, supercreatiu i molt fascinant, perquè clar, treballant amb instruments acústics, sí, és preciós, el so de l'instrument acústic no el supera ningú, no? No el supera cap so electroacústic, però bueno, però són aquests sons, no deixen de tenir un límit. En canvi, la matèria electroacústica doncs és il·limitada, pots fer absolutament, pots fer el que vols i sentir tot tipus de sons diferents. I en aquest context de fascinació, no?, per aquesta naturalesa del so, sorgeix, crees l'obra Espai Sonor, i explica'ns una mica com va ser aquest primer concert, aquest concert en el que vas estrenar per primera vegada una obra electroacústica. Sí, sí, vaig estar molt satisfeta perquè no sabia ben bé com sortiria, no? Però, clar, al principi, a la primera obra treballes encara amb poder vicis, podríem dir, o no, o esquemes, o procediments que tu has creat composant amb instruments acústics, no? També tens una mica aquesta idea d'estructura. Bueno, aquesta idea d'estructura jo l'he tingut sempre, de totes maneres, no? M'ha seguit durant tota la meva vida, també poder perquè vinc del camp de l'arquitectura. Llavors, clar, els arquitectes estructurem les coses, això no falla, no? O sigui, a mi aquest tema de la improvisació, ara sento això, vaig cap aquí, ara sento allò, vaig cap allà... A mi aquesta cosa no em va massa, me van més les coses reflexionades, pensades, estructurades, fent esquemes, dibuixos, planejaments, no? com quan planifiques un barri o treballes la planta d'un edifici. No? Doncs jo sempre m'he construït els mons sonors, han estat molts construïts abans de començar a treballar amb ells. Doncs em vaig construir una estructura també per a aquesta obra i vaig tirar milles provant. Era molt a base de provar.
provar. Prova i error, com fan els científics una mica, no? Provar que si aquests sons que jo anava descobrint amb aquests aparells de sintetitzadors i també les tocos per altra banda, si aquests sons doncs, estaven d'acord, s'adequaven a la idea que jo tenia del que volia treure, del que volia fer. I com que havia escoltat ja molta música electroacústica, ja tenia bastant al cap sons, no? Sabia sons que m'agradaven, que m'interessaven més, etc. No? I perquè ja també això em va ajudar molt. I, bueno, i així vaig fer aquest esquema i aquesta obra que sembla que té diverses parts, i és electrònica i percussió, que la va fer el fill del Mestres, el Jordi Mestres, que era percussionista, estudiava, encara com estava acabant els estudis de percussió, però tocava molt bé, i li vaig fer una part senzilleta de percussió i amb fragments de l'obra en què se sent la percussió i l'electrònica, l'electroacústica, i altres fragments que no, que és percussió sola o electroacústica sola. O sigui, hi ha les tres coses. I bé, sí, és molta experimentació, molt provar i dir això no m'agrada, això no m'interessa, això no és el que vull, etc. No? Molt provar. Hores. Jo recordo que vaig estar moltes hores per fer 8 o 10 minuts de música, no? Però vaig estar moltes hores, que era realment un aprenentatge directe, no? Directe amb els aparells. I clar, ara veient aquest moment en perspectiva ens adonem de la importància, no?, d'aquesta obra en aquest moment i en aquest context. Com ho vas viure tu? Vas viure això com que era un moment important en el sentit de sent una dona creadora i en aquest context de l'electroacústica que no hi havia gaire? Com senties això en el moment de la creació i com ho veus ara també en perspectiva? No? Com a dona? Doncs mira, què era? En el 76, 75, 76, l'obra sí, va estar feta entre el 75 i el 76 perquè es va estrenar, però clar, abans havia treballat durant quasi un any, durant molts mesos. I a més tampoc tenia moltíssim temps perquè, primer, perquè l'obertori estava demanat per bastantes persones i fèiem torns. 2 hores fulano, 2 hores mengano, t'apuntaves amb unes llistes i feies uns torns. Tenies la clau allà, anaves a buscar la clau, obries i estaves sola amb tot aquell món d'aparells. No? Era interessant perquè confiaven en nosaltres, no ens ho deixaven. Doncs jo m'havia d'escapar perquè estava treballant i m'havia d'escapar de la feina per fer aquestes 2 hores, no?, de feina al laboratori de música. I com a dona, no, com a dona no m'ho vaig plantejar massa, la veritat, en aquell moment. Primer perquè encara no tenia jo molt la consciència de ser dona, la veritat. En aquell moment la consciència del feminisme se'm va despertar més tard. Bueno, el 76, cuidado, perquè el 76 hi ha la primera gran trobada de tot Espanya feministes. Les primeres jornades feministes de la dona, o les primeres jornades de la dona. Les primeres jornades de la mujer, no sé com es deia, però van venir de tota Espanya dones de totes les... No existia l'autonomia, no? Era just un any després de la mort d'en Franco, però van venir de totes les parts d'Espanya en aquest congrés, al Paranif de la Universitat, en què hi havia unes 2.000 dones. Va ser impressionant. Jo m'escapo també de la feina, vaig a les 12 del migdia al Paranif de la Universitat, quasi no puc entrar perquè estava pleníssim, pleníssim, de gom a gom, i me vaig quedar amb una porta a l'entrada del Paranimf, escoltant, parant l'orella per escoltar el que deien aquelles dones, i llavors me va començar el que dic jo, la meva revolució interior. Una revolució molt, molt important, molt gran, i que em va causar que jo canviés completament de vida. Al cap de 4 anys jo estava canviant de vida totalment. Vaig acabar amb la vida anterior i vaig començar amb una altra vida, la meva segona vida. I en aquesta revolució... I en aquesta revolució la música, sí, va aparèixer, però no ben bé encara, perquè era una revolució com a paral·lela, no? Però jo estava fent les meves creacions en l'arquitectura i en la música i paral·lelament
estava canviant el meu sistema afectiu, per dir-ho d'alguna manera, no? Afectiu i a poc a poc l'intel·lectual també. Perquè si jo t'he de dir una cosa, jo pensava que jo era un home, o sigui, jo no era una dona, jo estava tot el dia parlant amb homes, tenia un marit, pare de les meves filles, que era matemàtic, probabilístic, de moltíssima capacitat intel·lectual, una persona molt superintel·ligent, amb el qual tenia uns discursos molt elevats, amb tot el grup de gent que ens rodejava, generalment eren homes, sí, eren homes, no hi havia, hi havia una dona i tots els altres eren senyors, amb uns discursos molt, molt elevats, i el mateix mestre Esquadreny, etc. No? I sempre estàvem parlant de creativitat, de creació o de ciència, de matemàtiques o de ciència. I jo allà no em sentia dona, em sentia un home més. I avui en dia, que has passat ja tot això, que has viscut tot això, que has viscut una revolució externa, interna, a tot arreu, no? Ara, com és ara la teva relació amb la teva música, o com, en aquesta perspectiva des d'avui en dia, com et sents, com et col·loques? Doncs molt, molt bé, perquè el camí ha sigut molt llarg, hi ha hagut alts i baixos, hi ha hagut molts sostres de vidre, hi ha hagut moments en què hi ha hagut moments feliços, moments d'èxit, moments que estàs satisfeta del que has fet i de com ha estat rebut pels amics i la gent. Jo sóc, de totes maneres, una persona, un artista, si vols dir-ho així, que no treballo pel públic, o sigui, jo amb el públic m'és igual. M'és exactament igual, o sigui, hi ha molts artistes, els músics, molts que diuen, jo només m'interessa que els intèrprets entenguin la meva música, la toquin amb facilitat i la traspassin, la transmetin al màxim número de persones i que hi hagi molt de públic i que sigui molt ben acollida i molt aplaudida. Jo no. Jo als intèrprets els dono bastanta feina, els hi faig treballar bastant. Bé, si sóc molt flexible, si em diuen que això no els agrada fer-ho o no poden fer-ho, sóc capaç de modificar, sempre mantenint la idea, però modificar l'escriptura perquè sigui més accessible als intèrprets. Però no sóc una compositora d'interpretació difícil, ho sé. Difícil, i per això se'm toca poc. I ho sé per això també, no? Perquè no sóc fàcil, no és fàcil el que faig. Ni fàcil d'escoltar, ni fàcil d'interpretar. Però hi ha un discurs a darrere, hi ha una, no diria comparació, una relació amb l'arquitectura enorme, i és un discurs intel·lectual que jo estic construeixo des dels 18 anys o 19. Tota la meva vida vaig construint aquest discurs, que està molt relacionat, l'arquitectura amb la música, i també la natura, perquè també m'inspiro molt i m'interessa moltíssim aquesta posició de dir amb la música es poden crear, podem crear objectes que al final són objectes reals, són objectes que estan allà, tu els crees, estan i són, existeixen i acaben sent objectes de la realitat. Crees, fas realitats noves i aquestes realitats són natura, formen part de la natura. Llavors, a mi m'interessa molt aquesta posició i dir, doncs, si jo estic a la vora del mar, estic a la Costa Brava, estic a Cadaqués, estic amb una platja, amb una cala, amb pedres, amb roques d'un color gris fosc que contrasten amb el blau del mar i un cel i un horitzó que es veu perfectament i uns gavians que passen volant. Crea uns contrastos de materials i de visions que això ho vull plasmar en una obra musical, per exemple. No? I moltes vegades m'ha passat estar en un entorn així de natura i dir això jo vull plasmar-ho en una obra musical i ho intentaré. Llavors hi ha moltes obres meves que estan basades en aquestes inspiracions, amb aquestes imatges, no? de natura important, de natura consistent. I això també, no? També són moments d'inspiració de metàfores, no? De metàfores que et busques per tenir idees d'obres.
Molt bé, Anna, doncs moltíssimes gràcies pel teu temps i per les teves paraules i per haver vingut aquí. A vosaltres. Encantada.